En Joan Perramon és un pintor que en els últims anys s'ha interessat per la pintura abstracta. Ha estat treballant en una exposició col·lectiva en la qual 10 artistes il·lustraran 10 teles que conformaran un puzzle de grans dimensions. Des de fa dos anys ha instal·lat el seu taller al Nauart, un viver on hi conviuen 30 artistes i on les sinergies es converteixen en experiències artístiques. El que em sembla molt interessant és que cada dia passen coses. Aquí, vull dir, com que hi ha molts artistes, o parles amb un o parles amb altre, o un té aquesta experiència i munta aquesta exposició. Al Nauart hi conviuen artistes consolidats amb amateurs, estrangers amb autòctons. Bàsicament faig escultura i instal·lació i treballo principalment amb l'ocupació de l'espai o ordenar la realitat que dic jo, que és treballar a partir de coses que ja existeixen però que jo rellegeixo. Cada un d'ells disposa d'un cubicle amb una gran taula de treball i la idea és que hi hagi mobilitat, però en cap cas es fixen terminis per canviar els ocupants dels tallers però Nou Art és molt més que un espai de cocreació. Va néixer fa tres anys amb la idea de ser un espai que s'ocupés de les necessitats dels artistes, una espècie d'assessoria per fixar, per exemple, quin és el preu lògic de venda d'una obra. Aquests serveis es basen en assessorament i promoció pels artistes. Els artistes estan una miqueta perduts entre intentar contactar amb les galeries, entre temes més tècnics o informàtics o econòmics o fiscals. I a banda d'artistes plàstics, aquí s'hi reuneixen també creadors que fan servir la informàtica com a llenguatge artístic. El BCN ProClub és un grup polifacètic, cadascú amb una professió diferent, que es dediquen a la programació creativa. Utilizamos lenguajes de programación para hacer arte, básicamente lo utilizamos como nuestra nueva pintura. Una de les seves últimes creacions és una instal·lació que respon al nom de Fènix. mitjançant un sensor de moviment quan l'espectador s'acosta a l'obra, es recrea el vol d'aquesta au mítica.